Granollers ja té projecte per ampliar l'itinerari per a vianants a la carretera de Lliçà d'Amunt. Serà entre la rotonda que porta al barri de la Terra Alta i l'avinguda de Canovelles, resseguint el camp de futbol de Can Gili. Aquest divendres, la Diputació de Barcelona ha entregat el projecte del nou itinerari a l'Ajuntament de Granollers. Tindrà un cost de 952.000 euros i es tardarà 5 mesos a fer-lo. Durant una primera fase es va construir l'itinerari per a vianants i ciclistes a la mateixa carretera de Lliçà, connectat tot l'entorn dels carrers Joan Maragall i Joan Martorell amb els barris de Terra Alta i Can Gili, situats a una banda i a l'altra de les vies de l'R3. Aquest tram va tenir un cost de 800.000 euros que va finançar amb un 75% la Diputació i amb un 25% el consistori. El nou projecte inclou la construcció de voreres amb diversos elements per millorar l'accessibilitat en aquest tram. També s'ha previst que aquest tros connecti amb el que s'havia fet anteriorment. En aquest cas, s'aprofitarà el pas soterrat que s'està construint a l'estació de Granollers-Canovelles. Lo paro porque me siento identificada, ¿sabes? Con la agua, ¿eh?